L'oratge i cada vegada més episodis extrems de calor, de fred o de pluges té un impacte directe al camp. El sector del caqui, tan important a la Ribera, ha fet uns càlculs realment pessimistes. La producció diu que reduirà un 60% i això pot frenar, Maria Poveda des d'Alberic, el comerç internacional d'aquest producte. Sí, sobretot a països amb els quals el sector volia obrir enguany nous mercats, com el Perú, el Canadà o el Brasil, i que probablement hauran d'esperar per a rebre el caqui d'ací de la Ribera. Les intenses pluges de la primavera, l'extrema calor d'aquest estiu, junt amb altres factors com les plagues, han provocat que, per exemple, este camp d'Alberic on ens trobem hagi produït només 10.000 quilos de caqui front als 40.000 d'altres campanyes. I la cosa no ha acabat encara, perquè en aquests moments el caqui el que necessita per acabar de madurar és que baixen les temperatures i això no s'està produint. Esta situació afectarà també esta minva de producció als mercats nacionals, tot i que els agricultors asseguren que no hi haurà desabastiment. Segons Aba Asaja, esta situació està ofegant als agricultors i recorden que això està fent que s'abandonen molts camps perquè cada any guanyen menys diners. La reducció va ser enorme, però una bestialitat per culpa de circumstàncies com per a nosaltres ha sigut de la gelà, per al seguro dient que no i per a la conselleria tirar pel camí del mig, però que els llauradors no cobra.